Jo, sense ximbomba... La ximbomba ja no sona. I no sona ni sonarà. Perquè té la pell de què? I la canya, que no és bona. Si vols, si voleu, vos la puc cantar. No? Aquesta és importada, és mallorquina. Aquesta és mallorquina, de menorquines en sé moltes. Sí, anem dient en calco, no vols? Jo els... De què? De menorquina? Sí, de mallorquina. La ximbomba i n'hem fet una sona de plaça. La Catalina. La Catalina de plaça. Aquella que va n'espar. Sí. I mullaren la traca i ella tota s'assustà. Va sortir en camioneta. Va sortir en camioneta. Ja en sols no duia corset. I de tan guapa que anava, li faré un bebè. Anam de festa en festa, i allà on anam, fem festa. Avui parlarem de les curiositats que té la llengua entorn de les festivitats. Prepareu-vos, que anam de gresca. Fem festa quan no hem d'anar a fer feina, però també quan celebrem alguna cosa. Per exemple, si hem aprovat un examen. De festes n'hi ha de molt de tipus, però la festa major és quan celebrem el dia del patró o la patrona. Les festes de les Balears se solen celebrar en honor del sant patró de cada poble. A l'antiga Roma, un patró era un home distingit i d'autoritat que protegia els anomenats clients. També podia ser l'amo que havia alliberat un esclau, però que encara conservava algun dret sobre ell. Cal recordar que hi ha patrones femenines molt importants, com Santa Àgueda a Sencelles, Santa Margalida a Felanitx i Santa Maria de les Neus a les Pitiuses. Per jo, com a festa que encara que no hi sigui som, és Sant Joan, per descomptat, per jo. Aquí, a Sa Pobla, la festa més solada, com tothom sap, són ser de Sant Antoni. N'hi ha una que és més meravellosa que hi pugui haver per jo, que és Sant Antoni. A més, és una festa que darrerament, els darrers 20, 25, 30 anys, ha agafat una força enorme, que abans no la tenia tant. A de Montespuig, Colomer, hi trobaren una banc. Ni Morera ni Poble, Sant Antoni, certament. I després, Sant Salvador, que són festes molt, molt guapes. Totes dues. Les festes de Sant Agustí són les més polides d'Eivissa. És ben cert. Aquí, aquest senyor sí, que és de Vila, sí, sí, ho sap. Sí, sí, sí. Indubtablement, molts els cristians i Sant Antoni. A Sant Antoni va declarar predicant de Montsatrona. No hi ha cap festa tan bona com la que va fan Arte. El Firó de Soia i Sant Bartomeu. Sempre en estiu, Sant Jaume comença, bueno, Sant Joan a la Mola, que és la primera de totes, Sant Jaume, i després les festes de Santa Maria, que es fan aquí a Sant Francesc també, i els Pujols pot ser també les festes del Carme. Però bé, sí, les festes d'estiu sempre són les que més s'omplin. Les festes de Pollença, les més conegudes són la patrona, dia 2 d'agost, se celebra el simulacre de moros i cristians, i dia 17 de gener, Sant Antoni, que aquí ho celebrem sobretot en la pujada en Upi, de Tornelles. Sempre, depèn de quin dia cau, sempre, la veritat que ve tot el poble. Sí, el dia dels pobles ve tothom. I el típic, la banda de música, això és el que és a la nit, i de dia, pues, sempre munten un poquet de fira. Jo el ballar m'agradava molt, però mon pare sempre deia que el ballar era pecat. Ah. I no el deixaven a ballar. Feien ball, per exemple, pels carnavals i feien colca diumenge, però no hi podíem anar perquè mon pare no mos hi deixava anar. I així que la colca guateca, a ca nostra, si ells, els pares, se n'anaven a cats avis, ja era la glòria. Quan mon pare i mon mare s'enduen els germans petits, perquè nosaltres érem 9 germans, i ja són de ses majors. Quan s'enduen els al·lòs petits, se'ns enduen a casa àvia i quedàvem tots sols a casa nostra. Imagina't, una pandilla de joves i joves, tots sols, amb música. Feien la vana. Nosaltres mos amagaven d'anar-nos a una milla. No sabien on veníem. Ah, sí, mira. Sí.
i toquem discos i ballàvem. I bueno. Però llavors, més grandetes, ja vam anar a l'hogar dels pensionistes. Aquí tenim un hogar de pensionistes. Ah, sí? Ja vaig anar a l'hogar i ja tenia un amo, el meu home, que no sabia ballar gens. Ja li vaig dir, tu vas a les que si no, i jo me'n vaig a ballar. I jo me'n anava a ballar i passava un gustet. A ciutat, quan hi ha festes, l'Ajuntament sempre treu els gegants. Se sap que l'any 1730, l'Ajuntament de Palma, com feia 100 anys que feia molt de pobles de Mallorca i Menorca, va comprar 4 parells de gegants per treure-los a les festes de ciutat. Sabeu que cada parella, per això n'hi havia 4, representava un continent. La cosa se va fer fins que, com sempre, les festes populars topen amb els qui manen i els capellans van pressionar perquè obligassin l'Ajuntament a fer-los desaparèixer de les celebracions perquè, deien, distreien els fidels. A principi del segle XX, el 1905, l'Ajuntament va voler recuperar la figura dels gegants i va adquirir els que ara hi ha en el vestíbul de l'Ajuntament, en Tòfol i na Bet Maria. La geganta Bet Maria, després, no se sap per què, els ciutadans la batiaren com a Francina o Francinaina. Se sap, però, que el 1936 aquesta parella de gegants va viatjar a Barcelona en vaixell per prendre part a la Olimpíada Popular. I amb l'esclat de la Guerra Civil se varen perdre a Tarragona i de llavors ençà no se sap on són. En els anys 40 l'Ajuntament va tornar a comanar una altra parella de gegants. Però tampoc no són ells perquè també se varen espanyar. Misteriosament. Per tant, la Francinaina i en Tòfol, els gegants que, com dic, que tots coneixem i que són en el vestíbul de l'Ajuntament de Palma, són més moderns, són del 1961. Per això, quan són festes i surten al carrer, vos recoman que els aneu a veure, ja que en aquesta ciutat mai saps si els podràs tornar a veure. Aquí hi diu un gorte de soldats, a Sarta, un poble de Sarta. I ja hi tenia un tio que era el capità. I el vespre de Santa Bàrbara feien moltes festes d'artillers i feien ball de pagès. I li van demanar per fer ball de Ferrat. I va dir, ja no vull que no és que no el ball de Ferrat ho vegin. Farem el ball de Ferrat a de dalt, perquè era una finquia gran, i el ball de pagès a baix, damunt. I tenia el batalló de soldats. I l'endemà de matí anaven a missa, a Sarta, i van trobar la guilera tancada. Perquè havíem fet ball de Ferrer. Tu, i ballàvem els balls i arribàvem a ser tots sols. I ho feia beníssim. I després se deien que passa l'aire. Ah, posàvem un toc de discos. Que ballàvem de Ferrer, que passa l'aire. Sí, que corris aire, sí, senyor. Que passis l'aire. No passa no fa res. S'ha de poder passar un serrutxo per enmig. No, i m'agradava molt ballar, però no me van deixar ballar de jove. Realment, per un vinista de més sa Vermada, és la millor festa que hi ha a Mallorca. Sant Jaume, Sant Andreu, són les festes més... Però no tenim cap festa molt sonada, tampoc. No. Cadascú disfruta les seves perquè són seves. Les festes més importants per nosaltres són Sant Sebastià, sobretot, i també les festes de Cana Munt i Cana Vall. Per nosaltres són bastant importants. La festa per excel·lència és la Mare Déu d'Agost en l'estiu. I aquí sí que hi ha tot el que hi ha a campos, surten els carrers, surten els gegants, les dues colles, surten els dimonis, no volia deixar ningú. Surten en Freu i en Espireta, els ossos, els cossiers... Bé, tot el que hi ha per aquí surt aquest dia. La festa de Sant Agustí, la millor és poder seguir la penya d'Escoça. Venir aquí a la font de despertar la xitxa i després anar voltant, el pregó d'Escoça. El pregó. Els xitxars polítics de Vall Espàlio. Tot això està molt bé. Un és Sant Marc, que és dia 25 d'abril, que és la tradició diu que hem de menjar caragals per no ser toquets. Després tindríem les festes d'agost, que són dia 15, que és la Mare de Déu Assumpta, i ara vinculada en aquesta hi podríem trobar la festa d'Esmuc, que ara és d'aquestes neofestes que han sortides i que fa estar, diríem, enllaçada en les festes patronals. D'aquí a prop, això de Campos són les millors, està clar. Sant Joan és una de les festes més importants de les Balears i Joan un dels noms més comuns dins l'antroponímia catalana. Com diu el refrany, de Joan, peres i ases n'hi ha per totes les cases. Joan prové del nom hebreu Johanan, que ve format per la paraula Yeho, que vol dir Déu, i Hanan, que vol dir gràcia. Així vendria a dir que Déu és graciós, però no en el sentit de fer riure, sinó que concedeix gràcies. A les festes de Sant Joan de Ciutadella hi ha el caixer senyor, president de les festes, el caixer casat, el caixer fadrí i els caixers pagesos.
La paraula caixer designa la persona encarregada de la caixa de dobbers d'una administració o el qui gestiona una confraria o una festa patronal. Bé, no sé si hi heu anat mai per Sant Joan. Hi heu estat per Sant Joan a Ciutadella? Massa gent. En aquell temps les festes eren com a més guapes. I a més hi ha un protocol que fa 500 anys que se respecta. El dia de Sant Joan no comandes l'alcalde de Ciutadella, comandes caixer senyor. Caixer senyor. Ja quan era petita no hi havia tanta gent. I era com un poc més família. I nosaltres vivíem prop de les voltes, imagina't, totes les festes teníem els cavalls a prop. I a Casa Àvia tenien una casa davant Santa Clara. Imagina't, estàvem en el cor de la festa. Ara som a mig d'Esborn. Exacte. I en Esborn es fa el caragol d'Esborn, que és el començament. Que és un caragol. Tothom sap que és un caragol. Però aplicat a les festes, un caragol podia ser caracolejar del cavall, girar un poc entorn al seu eix, o bé donar voltes entorn en Esborn, en sentit que tindria l'espiral d'un caragol, també. Llavors, ja tenim una expressió molt directa. Fer entra, per exemple. El cavall entra dins una posada, dins una casa. Les cases, i avui en dia ja posen unes barres, ja preparen la terra, perquè Sant Joan no és com és d'aquell temps. Da la capadeta. Es posa a la finestra, dona la capadeta, l'amo. El patró, Sant Julià, que és en el gener, dia 9 de gener. Fan les completes a l'iglesia i això, però és en general una festa en general poc concorreguda. Sí, el follero, en general, a veure i pots amb els amics o amb la família. O la manera de dir següent que estan molt cansats perquè t'han anat a dormir a les tantes, però que t'aixeques igualment perquè vols anar a les beneïdes, això també és bastant especial. Sí, però avui en dia també hi ha una cosa, que quasi cada dia és festa. En temps, les festes eren molt importants perquè menjaves alguna cosa especial aquell dia i trobes en gent. Avui en dia, pues, mira, però la festa ja quasi és molt descafeinada. Cada dia és festa, sí. Fem verbenes, fem dimanes, hi ha la correguda de mobilets... Jo diria que les festes a Sant Joan són majoritàriament per homes, ja que tens la visió de part de les dones. Festes conjuntes n'hi ha, com la verbena, com els dimanis, però hi ha festes d'homes, només, com la Societat de Caçadors, l'Associació de Caçadors, que tenen un espai dins les festes locals, com Sant Calça Borinos, que només és dels lots, com els ciclomotors, que també tenen un espai propi i només és de nins. La festa és anar molt content, veure sortir sol... El que es vol dir? Aquí giren llimonada, giren llimonada. En temps era gent tot sol, eh? Amb una oliva a vegades. Per sort, hi ha tradicions que canvien. Sí. Va, gat. Va amb un meulo. Va amb un meulo. Que és sucedani de gat. Sí. Hola, Rodo! Hola, com Margalida! Estàs? Molt bé, i tu? Quina la fas? Mira, passejant per Palma, aprofitant el solet aquest tan bo que fa avui. Que bé, quina sort. Rodo, m'agradaria que me diguessis a veure quina és la millor festa de totes les Balears. Què vol dir? I quina pregunta li fas a un ciutadellenc? Quina pregunta li fas a un ciutadellenc? I això no té discussió possible, Sant Joan. No. Sant Joan. Sant Joan no, a Ciutadella. No, clar, no n'hi ha d'altre. No n'hi ha d'altre, Sant Joan. Molt bé. Ara te posaré un vídeo d'una lota que parla i m'agradaria que me diguessis a veure si saps de quin poble és. De quin poble és? A veure, vam. Vinga, vam. És a dir, quan fem què? Igué? De Xisque i Perquè i Margalida, sí. Llavors, crec que quan hem dues vocals juntes, Maria, però, per exemple... Ui. Què hi és, això? Això és com del centre de Mallorca. No va malament. Això és un xerrar molt del centre, no sé, per... És molt peculiar, és un poc aquest peculiar. Poble. Sí, sí. No? Quin és el poble que hi ha ben enmig de Mallorca? Hi ha discussions, però... Llorat. Sineu. Sineu. Aquí, no, sí, per allà, no? Sineu. Sineu. Aquestes lotes de Sineu. Ho veus o no? Què t'apareix? Ara, Rodo, te faré una sèrie de preguntes al nostre paraulòmetre. Començant. Quina és la primera paraula que dius quan t'aixeques? No. Perquè no m'ho vull aixecar. Sí, seria més un no. No. Jo m'agrada molt dormir. No. I la darrera?
La darrera seria au a dormir. Ah? Sí, tens la dona que sempre se m'adorma en el sofà. I així que jo ja m'aixec i venga. Mort, a dormir. Venga. Quina és la paraula que més utilitzes? La paraula que més utilitzo segurament seria una paraulota. Al final del dia, quan vas molt enfeinat, quan tens dos fills petits, no? Al final, encara que no la pronunciïs molt alta, supos que seria merda. Ui, merda. Això no és molt de fiats, eh? Per això, no la pronuncies molt alta, però la penses. La que més vegades pens, segur, seria aquesta, al final del dia. I quina és aquella paraula que més llarga, la més llarga d'extensió que saps? Ah, aquesta sí que en sé una molt llarga. Mira. Sí? Aerofotogrametria. Uau! Què trobes? Aquesta no la coneixies, eh? No. Ah! I saps què significa? Clar que sé què significa. És la manera de mesurar distàncies des de l'aire, des de fotografies aèries. Uau! I té aquest nom tan llarguíssim que sí, que mira, justament el sé. Jugàvem a paraules amb els amics. Ah, veus? I la més curta? O. O. Una paraula per definir-te? Per definir-me? No sé, feiner. Podria ser. Bona. Quina és la paraula més amorosa que fas servir? Ai, la paraula més amorosa seria mort. Mort. Sí, que seria com els diminutius, la abreviació d'amor, però és com vos deim en la meva pare, així que seria mort. Mort. I quina és la paraula que utilitzes per referir-te a l'acte sexual? Jo som un clàssic en aquests temes i jo m'agrada molt la sonoritat que té fer l'amor. Fer l'amor m'agrada molt, és una expressió que m'agrada, fer l'amor. Aquell barbarisme que no te pugui llevar, que no hi ha manera... El sé, atún. Sí? El tenc clavat a no sé quina part del cervell, el tenc taladrat allà, atún. Sí, sí. I la teva paraula preferida? Mira, en tenc una que m'encanta com sona, gaufó. Ah, un gaufó. I què és un gaufó? Un gaufó és la peça metàl·lica aquesta que junta la porta en la paret, que fa que pugui batre, diguem, que se mogui, les peces metàl·liques grans. No és una frontissa, és una peça... Un gaufó. M'encanta com sona. M'agrada molt. Recordes alguna paraula, alguna expressió que diguessin els teus padrins i que ara estigui ja en desús? Sí, mira, jo una paraula que es deia per Ciutadella i que cada vegada la sent menys és anar fet un bujot. Un bujot vindria a ser un espantaocells o una persona, s'aplica per una persona que va desarreglada, mal vestida, això. Vas fet un bujot, sortiràs al carrer així fet un bujot. No? M'agrada molt. I la darrera ja, quina és la teva imatge de Tèntol? De Tèntol? Tèntol. A Menorca no ho dèiem, en això. Adéu. No. A Menorca no ho dèiem. Però... Sí que hi ha la imatge que vindria associada amb aquesta seria bé, de fiats, jugar en el pati o jugar pares pares i aquestes coses que corres i tal. Tèntol, no? Seria això, la imatge aquesta de jugar en el pati de l'escola. Perfecte, Roda, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Menys molt bé, aviat. D'acord. Adéu. Adéu. Padrins. Padrins. No, és avis, es diu avi i àvia. Uels. Padrins. Padrins, sí. El padrí. Padrins. Avi i àvia. Avi i sàvia. L'avi i sàvia. Avis. L'avis. En el padrí, padrí. Els padrins. Padrins. Els padrins. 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 Els padrins. Padrins. Els padrins. A pesar que Binistram se canvia i se diu Predí. Padrins. Padrins. En llenguatge popular, padrí, per a les famílies que tenien una situació, diguéssim, més social, més elevada, deien la senyora àvia. La senyora avi. Güelos. Jo som d'una part que encara dèiem major en els güelos, que ara ja tothom diu güelos, inclús quan jo vaig començar a treballar a la ciutat, se'n rendo jo perquè seguia dient els majors. Vull dir, però segueix mantenint aquesta d'això. Güelos. Padrí, padrí. Però no és el mateix que Mallorca, perquè Mallorca és padrí, és l'avi. I aquí és padrí, és que ja ha fet de padrí per quan l'ha anat a matiar. També. L'avi, sàvia, sí. Avis. L'avi sàvia. L'avi amb article literari i sàvia amb article salat. Güelos. Tèntol. Jo
És que en l'hivern a Menorca no n'hi havia de festes. Només hi havia el ball de carnaval. Quan era el carnaval, la gent deies ara venen les peludes. Peludes, la gent disfressada. Aquí les freses, freses. Un disfressat. Però com un pare era molt religiós i estava prohibit per l'Iglésia... Era pecat tot. No m'ho deixava anar al ball del carnaval. I només hi havia les festes d'en l'estiu. Començava a Ciutadella en Sant Joan i després cada poble tenia la seva... Però tot eren festes de cavalls. Però hi havia qualque poble que sí que n'hi havia, de música i verbena. El Ball dels Cossiers és una de les danses més antigues de Mallorca. Es conserva sobretot a l'Aró, Montuïri i Manacor. El ball és a càrrec de 6 dansaires, els cossiers, i una dama que presideix els moviments. Una hipòtesi és que la paraula cossier vengui de cossi, és a dir, del recipient on es fa la bugada. Una altra possibilitat es basa en la creença menorquina, segons la qual el ball d'escòssil, com es diu allà, és una desviació per etimologia popular de ball d'escòssil. Abans t'he parlat de gegants de ciutat i de la presència i les festes de Palma, però arreu una altra figura molt lligada a les festes és el dimoni. Sí, no em refereixo només a les de Sant Antoni, que ara tenen molta anomenada, sinó a moltíssims d'altres, perquè el dimoni no només compareix per Sant Antoni. Tradicionalment, els dimonis són més d'estiu. De fet, tots els dimonis que van a processons i els que van tots sols ho fan en l'estiu. Per tant, fa anys i panys que les festes inclouen qualque persona disfressada de dimoni. El que no se sap tant és que abans ningú volia encarnar el dimoni. Fins fa pràcticament el segle XXI, els que interpretaven el dimoni a les festes de Mallorca estaven mal vistos. De fet, molts a qui els tocava ser dimonis s'hi negaven perquè ni ells ni les seves famílies volien que els relacionassin amb aquesta criatura. Per això se'n solien encarregar els pobres, els externs, qualsevol que no tingués una reputació que defensar. Però les coses han canviat i ara és evident que és un honor fer de dimoni. Ai, s'endevinaia d'avui. S'endevinaia d'avui diu... Pols blanca que no és farina ni serveix per fer menjar. Molta gent la sol emprar i és extremadament fina. Què és? Jo soc molt dolenta, eh? Pols blanca que no és farina. Ni serveix per fer menjar. Molta gent la sol emprar i és extremadament fina. No ho sé. No ho sé, no ho sé dir. Talco? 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 Jo soc molt dolenta, eh? Sí, les verbenes de Falanits venien a Jadaloies i encara era com els veig. L'altre dia era Palma, jo. I en Pedro fa així, va dir, mamà, vine tot d'una. I era per aquí, dius, Jadaloies, que cantaven. Jadaloies. Les festes eren molt agradables, també. I ara també ho som, per joves, jo què sé, però per totes les festes de llavors, ara joves d'ara no agradarien. Les festes de Falanit eren molt famoses fa bastant d'any per molt de les verbenes que feien, que eren les millors verbenes que feien arreu de tot Mallorca i crec que d'Espanya, perquè venien molt de conjunts aquí que no tocaven altres bandes i venien a tocar expressament aquí. I a Falanit on anàvem, i a Falanit mos quedàvem fins al 7 de maig, llavors a les 10 de cap a Montuïri una altra vegada, a les 10 de dia. Nosaltres esperàvem les verbenes que el més gros que passava durant tot l'any, perquè clar, tampoc no hi havia moltes més coses. Ara, avui en dia, aquest de setmana, totes les discoteques tenen música en directe, DJs, orquestra, el que li vulguis dir, i nosaltres ens sortíem un poc perquè allà per esport i s'havia equipat. Aquí, damunt d'aquest cadaval, on desfilaven les figures més destacades de la cançó d'aquell temps, com te podria anomenar Duo Dinámico, José Guardiola, Antonio Machín, no ho sé, volen de Sant Pere, les verbenes de Sant Jaume, a la Pobla eren molt, però que molt, molt anomenades. Hi havia, per exemple, una desfilada de la moda d'Adlib humorística, que eren pures sàtires d'allò que era la moda d'Adlib. Podia haver teatre, hi havia un ambient alegre, molt, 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 però no falsament alegre, una cosa alegre i sentida, i bons cantants. Avui en dia, per mi, les festes de Sant Agustí tenen una mica un excés de remor. Hi ha poca cançó, i abans, clar, és que
És que ens havien dut molt bons cantants, eh? Sí, sí, arribava a venir la vieja trova santiaguera, eh? Sí, sí. I los gitanos del Rajasthan. Ah, sí, veritat, sí. Català per extraterrestres. M'encanta el Nadal. Oh, gràcies. Sempre cau bé sopar amb amics, no ho trobau? Sí, i més amb l'amenaça marciana. Per sort, si parlam en català, estem salvats. I tant. En sentir-nos diuen que fugen com a rates. Tot i que jo sempre he procurat parlar correctament... És possible un altre torcaboques, cambrer? Una servilleta per aquí... Però què dius, tros d'asa? No se diu servilleta, se diu torcaboques. I tu, què vols? Eh? Que ens matin a tots? Si els marcians et senten, som tots bons! A tu el món de barbarismes! Ara sí que l'hem fet bona! Ja t'ho he dit, tanta bassa! No se diu servilleta, se diu torcaboques! Però és un avion! La setmana antes de la patrona, quan se trien els cats de la festa, que és en Joan Mas, l'Ajuntament Bea, això, aquí ho poden sins ho consideram la nostra patrona, perquè no venen d'estens. Són nosaltres poden sins i fan una festa. Ara, després, el dia de la patrona, jo diria que hi ha tanta gent d'estena com de pollença. Els papers van començar l'any 1963. Abans no se feien més benes, perquè l'Iglesi i un balde que teníem, que va morir l'any 61, no permetien ser més benes. I això va morir l'any 61 i l'any 62 van començar, se va fer la primera més bena. El balde d'una època va prohibir tots els balls. Els balls de matances, els balls de darrers dies, els balls i els follerons de Santa Catalina, tot això ho varen prohibir. Les festes del quart diumenge, si volíem estrenar un vestit nou el dia del quart diumenge, mos creiem les persones més afortunades del món. I les festes de l'estiu, Pasco per menjar panades, Nadal per menjar coques, quan un té mancances, tot li fa il·lusió. Les revetlles són les festes que es fan durant la nit anterior o una diada assenyalada. És una altra manera de referir-se a la vigília. Quan deim el dissabte d'una festa, com el dissabte de Nadal, el dissabte de Sant Pere, també fem referència al dia anterior a una festa, encara que no sigui dissabte. El mot dissabte és un compost de diem, que significa dia, i sabati, que prové de l'hebreu shabbat i que significa repòs. El sàbat és el setè i últim dia de la setmana jueva, en què es practica el descans segons les lleis de Moisès. Verbenes. Les verbenes, en el parc, hi venien cases de deixar de cotxes per qualquer, i gronsadores, 10 dies, te diré, hi havia tot això, en el parc. Sí, he de dir que quan era el lot, jo me'n recordo dos, el 24 d'octubre, que és el patró del meu poble, Sant Rafel. Llavors, aquell dia era el dia que allà on la gent estrenava la roba millor, i venien una cosa que quan érem els lots no la veiem mai, que eren les rifadores, aquelles de les carretets, aquells espans de rifa. I hi havia ball, etc etc. I llavors, a nivell una miqueta més global, les festes patronals d'agost, el dia 5 d'agost. Clar, totes estaven al redor de la festa religiosa. Hi havia festa a la catedral i llavors tots els pobles hi baixaven amb la bandera del poble, una representació, i després hi havia ball, etc. Però més que res, més que el fet d'haver-hi coses, era el fet de que tota la gent nas allà mateix. Cosa que nosaltres estàvem basats a viure molt dispersament i els únics dies de festa eren els únics dies allà on la gent es podia. Era com una trobada, no? Just. Allà on veies la gent que no veies normalment durant tot l'any, etc etc. Si és meu ganxo. Si el meu ganxo enganxa... Si el meu ganxo enganxa el ganxo, que enganxa teu ganxo mos? Si el meu ganxo enganxa el ganxo, que enganxa teu ganxo. Si el meu ganxo enganxa el ganxo, que enganxa el teu ganxo? Enganxaran
en el mateix ganxo. Mos enganxarem? Mos enganxarem en el mateix ganxo. Mos enganxarem en el mateix ganxo? Mos enganxarem en el mateix ganxo. Però si el meu ganxo no enganxa... Però si el meu ganxo no enganxa el teu ganxo... El ganxo que m'enganxa... Si enganxa el teu ganxo... El teu ganxo no mos enganxarem... El ganxo que enganxa el teu ganxo no mos enganxarem. En el mateix ganxo. Si el meu ganxo enganxa el ganxo que enganxa el teu ganxo, mos enganxarem en el mateix ganxo. Però si el meu ganxo no enganxa el ganxo que enganxa el teu ganxo, no mos enganxarem en el mateix ganxo. I en el mateix ganxo. Teu ganxo. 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 Penta. A Ciutadella, per Pasco, dissabte de Glòria, se pengen un muñecos, un bujots, que li deien altres, a les places principals dels pobles, que imiten en els polítics, o els capellans, o gent que sigui destacada, i fan com una caricatura, i després, quan toquen les 12, quan toquen Glòria, els tiren tirs i els hi prenen foc. Aquesta no la sabia. No l'havia sentit dir mai. Una espècie de falles en miniatura. No, no són falles, són bujots. No, sí. Matar el bujot. Maten el bujot com que volguessin matar aquella persona, però com que no la poden matar. Maten el bujot i li tiren tirs fins que s'encén. I és com una... És una festa, però és una festa que no la fan enlloc. Toca no la fan. I es segueix fent ara. Sí, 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 sí. Penta. Les festes tradicionals no sempre han de ser antigues. En qualque moment, les tradicions han de començar. Les festes es poden recuperar o fins i tot se'n poden inventar de noves. Per exemple, l'any 2015, l'Associació Palmesana Orgull Llonguet va proposar una nova festa que consisteix en una batalla d'aigua entre Can Amunt i Can Avall. Can Amunt i Can Avall foren els dos bàndols nobiliaris que s'enfrontaren a la ciutat de Mallorca i a tota l'illa al final del segle XVI. Per la batalla d'aigua de Can Amunt i Can Avall han volgut recordar aquest moment històric fent una festa més pacífica i canviant les bales per aigua. El mot verbena no és sinònim de revetlla, que és un castellanisme. En català, verbena fa referència a una planta de l'espècie verbena officinalis. La paraula té origen en el mot llatí verbero, que vol dir assotar o fuetejar. Per arribar a aquest significat, hem de remuntar-nos a l'antiga Roma, on els sacerdots romans usaven aquestes i altres plantes per assotar-se a si mateixos o a altres persones en rituals màgics de consagració. Sí, és així fa un fest, cada any hem anat, que recorda un poc a la panxa roja d'un temps i està bé que de tant en quant se renovi. És com una festa d'aigua, però tirant xifon, bàsicament. Fem una volta en el poble i després acabem en el camp de futbol vell i allà pues, mos tiram aigua, hi ha proves un poc com un gran perit. Per marcar caràcter, de qualque manera, se va fer aquesta festa que se diu de les Coves, i consisteix en un homenatge a la patrona de Petra. La festa del Muc. La festa del Muc se basa en una llegenda que diu que si vas en el Puig de Reig, un vespre de lluna plena, i te posa de dins la boca tres curades d'oli verge i no pes ni gota i dones les tres voltes en aquest puig, t'apareixerà un bau i aquest bau te conduirà a l'entrada d'una cova on hi ha un tresor. I després, si obris la cova i entres allà dins, t'endús el tresor a tu. El tresor se suposa que és restes d'or que varen tenir d'època islàmica, direm així. La de Redistricte, que també la fem aquí. La de Redistricte és la millor. Música alternativa, la gent és del poble, fem molta pinya, la música és boníssima i per jo és la millor festa. A les 5, la plaça està a tope, que hi ha ballades. El director de la banda els ha de dir a la gent o calleu o no hi ha alborada, perquè se poden fer bambaletes antes de tocar. Penta. De nit serà sa revetla, el vespre més bo de sant. El sant demà serà festa, mos permetrem de fer tard. Jo m'he vestit ben de llala per escoltar el conjunt.
i ballar al so de l'orquestra amb els amics que més vull. Mos acostam a sa barra per adquirir un xaropet que obrarà aquell sant miracle de posar-mos un papet. Repetirem tot lo vespre amb certa moderació que s'abraçat i es faresta i no té mai compassió.